Bon vespre, ens trobem una setmana més escrivint la independència a Canal Català Televisió. Us volia agrair d'entrada la vostra fidelitat. Cada dia sou més els que seguiu aquest programa i això ens dona encara més forces, si cal, per seguir endavant. Des de l'11 de setembre de l'any passat, els partits anomenats unionistes, els contraris a la independència, Partit Socialista de Catalunya, Partit Popular i Ciutadans, han intentat diferents estratègies per anul·lar i destruir el procés sobiranista, però no se n'estan sortint. Van intentar relativitzar el procés. Tot plegat era com un suflé, deien. Després van engegar la campanya de la por, que han rebaixat perquè tampoc els ha funcionat del tot. Recordareu allò que deien que la independència era l'infern, que no podrien pagar les pensions, el boicot, la sortida d'Europa, els títols universitaris no seran vàlids, canviarem els cognoms, com per exemple el de Garcia. Doncs això, veient que els arguments contraris a la independència no hi ha per on agafar-los, ara han passat a una nova fase. Una fase que ja havien assajat, però que ara està definitivament instal·lada. És la fase de desacreditar el procés i els independentistes a través dels insults, la calúmnia i la demagògia per tal de crear crispació al país. Ara s'han posat d'acord per dir que els independentistes són violents, feixistes, totalitaris, que assenyalen els que no pensen com ells, que fan pedagogia de l'odi, etc. Però amb això tampoc se'n sortiran. Posem alguns exemples. La vicesecretària d'Estudis i Programes del Partit Popular Català, Andrea Levy, feia aquesta piulada fa pocs dies. A los que les gusta hablar de la declaración unilateral de la independencia de Kosovo, quizás deberían recordar también sus 12.000 muertos. Això deia Andrea Levy. Un altre, fa un parell de setmanes, el Partit Popular d'Altafulla, a través del seu compte de Facebook, va comparar l'Assemblea Nacional Catalana amb l'Alemanya nazi. I ja és l'enèsima vegada que s'utilitza aquesta fastigosa comparació. Fixeu-vos-hi bé en aquesta fotografia. Si no troba les 7 diferències, no es preocupi, és que no existeixen. Doncs bé, més coses. Aquesta setmana, Ciutadans denunciava un cop de puny a una dirigent d'aquesta formació per part d'un independentista i culpava a Mas i Junqueras. Però què s'han cregut? Condemno radicalment la violència i encara més si va dirigida contra un adversari polític, però utilitzar un cas aïllat com a arma política realment és força increïble. Tot això ara també ho està utilitzant el Partit dels Socialistes de Catalunya. En una entrevista al diari El Mundo, Antonio Balmón, alcalde de Cornellà i número 2 dels socialistes catalans, explicava el següent. Me pasó algo excepcional el pasado Sant Jordi. Viví el fascismo. Quisieron perseguirme por no pensar como ellos, me gritaron que yo no era catalán. Doncs bé, els ciutadans no són rucs. Estem en un procés històric de reivindicació nacional i de canvis molt importants. Però si alguna cosa caracteritza aquest procés, i ho farà fins al final, és el seu caràcter pacífic, dialogant, radicalment democràtic, sempre positiu i mai en contra de ningú. Comencem el programa. Avui a l'Escrivint la Independència parlem de la nova proposta federal del PSOE i de la Conferència Nacional per la República Catalana que ha celebrat Esquerra aquest cap de setmana. Joan Canadell, secretari general del Cercle Català de Negocis, ens explica la dada d'avui. Un possible boicot a Catalunya no tindrà efectes. Visitem Girona, el municipi més gran adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, i parlem amb el seu alcalde, Carles Puigdemont, del procés sobiranista. Ferran Requejo, catedràtic de Ciències Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra, visita el nostre plató. I li farem el test del programa a la coordinadora nacional d'iniciativa, Dolors Camats. Aquest cap de setmana, a la Farga de l'Hospitalet de Llobregat, Esquerra Republicana va celebrar la Conferència Nacional per la República Catalana. S'hi va debatre una ponència política entorn del procés independentista i del futur estat català. Van passar per l'Hospitalet dirigents d'altres formacions catalanes, polítics d'altres països i també professors d'universitat. La clausura la va fer el president d'Esquerra, Oriol Junqueras, aquest diumenge, i va tornar a defensar la consulta com a la millor via possible. La sola imatge d'una urna i d'una cua de gent amb una papereta a la mà anant a votar és una victòria. És una victòria democràtica. I a aquesta victòria democràtica no hi podem renunciar de cap manera. Ens situa plenament en el món. De tota manera, des d'Esquerra no es descarta cap via democràtica en el cas hipotètic que no es pogués fer la consulta, cosa que inclou la possibilitat d'unes eleccions plebiscitàries amb l'objectiu de declarar posteriorment la independència. Aquests són els 3 escenaris del procés segons la ponència d'Esquerra Republicana debatuda aquest cap de setmana. Hipòtesi 1, l'escenari de pacte amb l'estat espanyol i la consulta en el marc de la legalitat espanyola. Molts sabem que és inviable, però ha de quedar demostrat que
que és l'estat espanyol qui no té intenció de pactar. Hipòtesi 2, l'escenari de la consulta amb intervenció europea. En cas que l'estat espanyol prohibís la consulta i mostrés la seva cara més antidemocràtica, Europa podria intervenir per facilitar que es fes la consulta. Cal dir, de tota manera, que de moment Europa es manté ferma, afirmant sempre que es tracta d'un problema intern i que s'ha de resoldre entre el govern espanyol i Catalunya. El president del Parlament Europeu, precisament, va dir la setmana passada que el debat sobiranista ha de resoldre's dins el marc establert per la Constitució espanyola i no a través dels tractats europeus. Per tant, si Europa no ajudés, diguéssim, en aquesta situació, ens trobaríem amb la hipòtesi 3, l'escenari de prohibició de la consulta sense garanties mínimes ni intervenció europea, eleccions plebiscitàries i declaració d'independència. Cap hipòtesi és senzilla i a mesura que les anem descartant es podrien perdre suports. Dependrà, doncs, de la determinació dels polítics que defensen i es creuen el dret a decidir i de la perseverança de la societat civil. Per tant, és natural sentir aquesta barreja d'esperança, il·lusió, però també una mica de vertigen. I mentre es feia la Conferència Nacional d'Esquerra Republicana, el Partit Socialista Obrer Espanyol de Rubalcaba presentava dissabte una nova proposta federal per fer feliç i donar un cop de mà a Pere Navarro. Ganarse el futuro hacia una estructura federal del Estado. Una proposta que per molts és poc ambiciosa, ja que continua sense definir Espanya com un estat plurinacional i no inclou el dret a decidir. Malgrat tot això, el primer secretari dels socialistes catalans parlava d'un acord històric. Aquest document el que fa és un punt en comú de què és el que defensem tots els socialistes del conjunt de l'Estat. Torno a dir, és un acord històric i els altres partits hauran de definir-se a partir d'aquest document. Navarro ha rebut crítiques de totes bandes, sobretot també des del Partit dels Socialistes de Catalunya. L'anomenat sector catalanista s'ha quedat garrativat amb aquesta proposta que no inclou la defensa del dret a decidir. Han criticat la proposta des del líder dels socialistes catalans a l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Martí, en un escrit al seu blog, passant per també la Marina Geli, Montserrat Tura o el mateix Joaquim Nadal. El contingut concret en allò que respecta a la realitat nacional catalana és tan manifestament insuficient que no representa el pas endavant que ell defensa. En parlarem de la proposta federal del PSOE i de moltes altres coses d'aquí una estona amb el catedràtic de Ciències Polítiques de la Pompeu Fabra i membre del Consell Assessor per la Transició Nacional, Ferran Requejo. Però abans arriba la dada d'avui. Un dels arguments contra la independència que s'ha utilitzat és el boicot que hi hauria per part de la resta d'Espanya als productes catalans. Ara fa uns dies, la presidenta del Partit Popular Català, Alicia Sánchez Camacho, mostrava un mapa d'Espanya on contraposava el dèficit fiscal català amb la balança comercial. Dos conceptes que, com ja vam explicar al programa, no es podien barrejar, però que li servia al Partit Popular per tornar a insinuar els perjudicis d'un possible boicot en cas que Catalunya s'independitzés. El secretari general del Cercle Català de Negocis, Joan Canadell, ens explica que en el cas que hi hagués un boicot, cosa que no té per què succeir, no tindria efectes. Bé, per parlar del boicot, nosaltres bàsicament ens referim sempre a un estudi molt complet que van fer els economistes, professors Xavier Quadras i Modest Guinjoan, que han publicat fins i tot en forma de llibre i que explica molt bé com funcionen els mecanismes del boicot i que sobretot analitza diferents casos de boicot que han passat al llarg de la història a diferents estats del món. Pensem que hi ha hagut boicots amb el vi francès, hi ha hagut boicots als Estats Units per la seva política en alguns països que no hi estan d'acord, hi ha hagut boicots entre Israel i Palestina, i si analitzem aquests boicots, quines són les característiques principals, més o menys es repeteixen els mateixos símptomes, el mateix tipus de comportaments. Bàsicament, i de forma resumida, és que hi ha un efecte inicial que té un cert impacte, però que a mig termini aquest efecte es va diluint. I això més o menys passa a tot arreu. Això és el que ens passarà també a Catalunya, és a dir, hi haurà un primer impacte, com va passar, per exemple, amb el boicot al cava, que tindrà una certa importància, evidentment cada sector serà diferent i cada empresa pot ser diferent, però diguem que al cap d'uns mesos, nosaltres pensem que no serà més de 3-6 mesos, doncs això es anirà diluint en el temps. Per què? Doncs perquè al final acaben imperant els criteris de la lògica econòmica, és a dir, la gent compra aquells productes que satisfan ja sigui el preu, ja sigui la qualitat del producte i, per tant, en definitiva, això és el que a llarg termini acaba condicionant la compra dels productes.
Aquesta era la dada d'avui que ens explicava Joan Canadell, secretari general del Cercle Català de Negocis, i ara, com sempre, us recordo les vies de contacte amb el programa. Nosaltres tenim un perfil de Twitter, @escrivint, també una etiqueta, un hashtag, coixinet escrivint la independència, i també un correu electrònic escrivint la independència @canalcatalà.cat. Des de totes aquestes vies ens podeu fer arribar els vostres comentaris sobre el programa, sobre el procés sobiranista, i sempre escollirem un comentari que s'endurà la samarreta que regalem a cada programa. En aquest cas, i per primera vegada, hem escollit un correu electrònic. En aquest cas és el Roger de Barcelona, que ens diu el següent. És un correu força llarg, que ens felicita pel programa, sobretot de la setmana passada, amb aquella entrevista en el periodista Quico Sallés, i entre moltes altres coses diu el següent. Cal intentar fer la consulta fins a les últimes conseqüències, però hem de ser conscients que no ens la deixaran fer. L'única manera de resoldre el que està passant són unes eleccions plebiscitàries, a favor de la independència o en contra. Als programes electorals no hi ha de dir res més. Després també feia algun comentari de les meves camises que no cal que reproduïm avui al programa. I la propera setmana, gràcies a Productes de la Terra, regalarem aquesta samarreta entre tots els comentaris que ens feu arribar via Twitter, via també el correu electrònic, com us hem comentat, i gràcies, com sempre, a productesdelaterra.cat, que és la botiga de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels Països Catalans, amb gairebé 10 anys de bagatge. Té més de 7.000 referències, samarretes com les que regalem aquí al programa, però també jerseis i jaquetes, complements com adhesius, pins, xapes, clauers, i una amplíssima oferta de productes culturals, pel·lícules en català, música, llibres. Fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels Països Catalans. Allò que us costi trobar a les botigues físiques o grans magatzems ho podeu trobar a www.productesdelaterra.cat i poder fer la comanda còmodament des de casa. En 24 hores us arribarà la comanda. I aquesta setmana, com sempre, hem visitat un dels 670 municipis adherits a l'Associació de Municipis per la Independència. En aquest cas, el més gran, la ciutat de Girona, l'única capital de província que forma part de l'AMI. I vam parlar amb el seu alcalde, Carles Puigdemont, del procés sobiranista. L'adhesió de Girona a l'AMI va ser relativament senzilla perquè hi havia una amplíssima majoria en el ple municipal que hi va donar suport, els regidors de Convergència i Unió, de la CUP, d'Iniciativa per Catalunya Verds, hi van votar a favor, de manera que no va ser una majoria justeta, sinó una majoria molt àmplia, que és la que ens continua permetent tirar endavant tots els assumptes relacionats en aquest procés històric que està vivint el país. Girona té importància no només perquè és la més gran, sinó perquè és l'única capital de demarcació que es va adherir a l'AMI. No n'hi ha cap altra que ho hagi fet. Això atorga aquesta singularitat que a vegades fa que el focus, no només a Catalunya, sinó fora de Catalunya, es posi molt sobre el paper accidental que juga Girona en tot aquest procés, però Girona és una més, no és diferent de qualsevol altre, del darrer municipi que s'hagi adherit a l'AMI, que ja són, vull recordar, més de 700 entitats locals catalanes que formem part de l'AMI, i no ens fa, diguem-ne, ser diferents dels altres. Ara som conscients que juguem un rol que el posem al servei també, lògicament, d'aquest procés. Som conscients de la importància simbòlica que té la presència de Girona dintre de l'AMI. Ens hi sentim molt còmodes i, vaja, tota aquella gent de Catalunya que li agrada que Girona sigui a l'AMI, doncs els hi agraeixo aquestes mostres de simpaties que han expressat sovint. És evident que es tracta d'una persecució ideològica. L'AMI és una entitat legalment constituïda, els ajuntaments han pres un acord legal comunicat al seu dia a les subdelegacions del govern respectius que mai hi van posar cap objecció i no té cap sentit, cap ni un, que la delegada del govern espanyol dediqui el seu temps a qüestionar les quotes pel fet de pertànyer a una associació
que s'hi pertany legalment i que està legalment constituïda. No té cap sentit. Té un sentit, la persecució ideològica d'idees que no són les seves. I per tant està fent un flac favor a l'Estat que representa i està fent un mal ús dels diners de tots els ciutadans, perquè no li paguem el sou ni els recursos que s'extreuen de Catalunya i van a l'Estat espanyol perquè aquesta senyora es dediqui a perseguir idees. El lideratge el té el president Mas, que és qui té no només el lideratge polític, sinó jo diria l'autoritat moral per liderar tot un país que està disposat a assumir el desafiament històric que representa el procés cap a l'estat propi. Però, tanmateix, hi ha també lideratges, és un conjunt de lideratges corals que no estalvien ningú. Aquest no és un procés polític només, ni tan sols és un procés de la societat civil organitzada i vinculada directament amb el dret a decidir. Aquest és un procés que tots hi tenim un paper, petit o gran, però individualment, familiarment, professionalment, socialment, tots tenim un paper reservat en aquest procés i l'hem d'assumir. No en farem prou que hi hagi un lideratge polític, institucional o fins i tot de societat civil organitzada molt fort si la societat no és conscient que també té un rol imprescindible perquè aquest procés sigui un èxit. Jo crec que és la suma d'aquests lideratges individuals i col·lectius al capdamunt dels quals hi ha d'haver, a més, el lideratge del president Mas, el que ens portarà, jo crec que més aviat que tard, a l'objectiu que desitgem. Això és el que ens explicava l'alcalde de Girona, Carles Puigdemont. I ara nosaltres passem a escoltar altres coses que hem trobat als mitjans al voltant del procés independentista. Dissabte, al programa El Gran Debate de Telecinco, Jordi González entrevistava el productor i ventríloc José Luis Moreno, que en lloc dels seus ninots portava una bona dosi de demagògia. Si guanya el sí a la independència, segons ell, serà per manipulació. Nuestra riqueza es ser varios, ser diferentes. Y cuando de repente te dicen, no, es que precisamente en este lugar están intentando el independentismo para ocultar sus corrupciones tremendas y que sean los jueces de ellos los que... Entonces ya te matan. Porque hace muy poco, Jordi, y tú vas mucho, Barcelona era la vanguardia. Ahora es Berlín. Eso es muy triste, porque teniendo un lugar como Barcelona, que es de una riqueza, desde el trazado de las calles hasta el sentir del catalán, es un chiste muy duro de tragar que entre una minoría quieran descolocarnos a todos. Y no lo van a conseguir. O sea, ¿tú crees que en caso de que haya referéndum en Cataluña, en caso de que el pueblo catalán pueda expresarse en un referéndum, ¿tú crees que va a ganar el no a la independencia? Mira, yo creo que si gana el sí será por manipulación. Déu-n'hi-do quin nivell de populisme el del ventríloc quan parla de la situació política a Catalunya. L'altre fragment que ens ha semblat interessant de recuperar és del programa Aquí parlem de Radiotelevisió Espanyola. Lluís Falgàs entrevistava el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, Miquel Àngel Gimeno. Sembla que queda encara algun jurista que sap diferenciar entre la seva tasca i la dels polítics. Tothom pot llegir la Constitució espanyola. La Constitució espanyola diu el que diu i parla de la unitat d'Espanya. També és veritat que el terme no és un terme que no pugui tenir alguna interpretació. El terme unitat és un terme que, en tot cas, pot ser interpretat. Admetria algun tipus. No correspon a mi decidir-lo. El que sí que és claríssim és que això ha de començar no per una legalitat, sinó per un acord polític. I un acord polític que ha de ser de totes les forces polítiques de l'Estat. El que no crec és que pugui ser amb una part solament dels mateixos, perquè llavors al final s'arribaria a una interpretació, amb una Constitució. La Constitució espanyola, el que al final, si es vol fer algun tipus de modificació, s'hauria de fer amb els termes que està previst a la mateixa Constitució. El tema és molt complex, però és netament polític. El jurídic vindrà després, però primer ha de ser polític.
Doncs Miquel Àngel Gimeno ens explicava que ell veia que aquest procés sobiranista, la solució ha de ser netament política i no pas jurídica, que en tot cas les lleis ja es faran després que hi hagi hagut un pacte. El que passa és que aquest pacte hem de veure si finalment arriba o no. I de tot això i de moltes altres coses que han passat aquests darrers dies en parlem avui al plató de l'Escrivint la Independència amb el Ferran Requejo, catedràtic de Ciències Polítiques de la Universitat Pompeu Fabra. Moltíssimes gràcies per visitar avui el programa. A vosaltres, home. Doncs escolta, comencem una mica per aquesta història, que és la que jo en aquest programa ja ho hem comentat moltíssimes vegades, perquè és una de les claus de volta d'aquest procés, que és aquesta confrontació entre la voluntat majoritària dels catalans i la legalitat vigent espanyola. En aquí, com se soluciona això? Si realment la impressió és que des dels dos grans partits espanyols no hi ha intenció de canviar aquesta legalitat perquè es pugui fer un referèndum aquí. Bé, aviam, com se soluciona? Hi ha models diferents, però si un parteix que hi ha una legalitat que impedeix fer un procés democràtic, una de dues, o es canvia la legalitat per tenir una nova legalitat reformada que permeti aquest procés, o bé els partidaris del procés democràtic han de pensar o alguna via possible, alguna escletxa dins d'aquesta legalitat, o bé fer un procés, podríem dir, autònom de la legalitat emparant-se amb la legalitat internacional o amb un procés polític, diguéssim, al marge de la legalitat que ho impedeix. O sigui, buscar d'alguna manera arguments o justificació per saltar-se la llei espanyola, una mica, eh? És que és un procés polític més que jurídic. I les lleis, els marcs constitucionals, poden permetre determinats processos, com passa, per exemple, a Canadà o al Regne Unit, o pot impedir-los, com és el que passa en l'estat espanyol. Per tant, una de dues, quan hi ha una confrontació entre la legitimitat democràtica i legalitat constitucional, que aquest és un tema clàssic, no és un tema nou, diguéssim. Això dura des de finals del segle XVIII, des dels principis que hi ha, diguéssim, democràcies liberals, etc. Sempre hi ha una tensió entre legalitat i procés democràtic. I és a base de diferents ruptures. Les grans ruptures mai s'han fet d'acord amb la legalitat anterior. S'han fet amb un trencament, d'aquesta legalitat per passar a una legalitat diferent en la qual es poden fer més coses que les que es podien fer abans. Clar, però això demana també una mica de valentia o una mica de superar també moltes incerteses que, per exemple, els partits polítics que estan liderant una mica aquest procés, a nivell polític, com és Convergència i Unió, o en aquest cas dos partits, més el tercer que seria Esquerra, hem de confiar que realment aguantaran aquesta estrabada de declarar-se d'alguna manera insubmisos amb la llei espanyola? Bé, és un procés d'un país. I el lideratge polític correspon avui, a diferència d'abans de l'11 de setembre, però avui, en aquests moments, correspon a les institucions, bàsicament al govern i al Parlament, i també als partits polítics, que són els principals actors, però també depèn de la societat civil organitzada i depèn dels ciutadans, diguéssim, de peu, diguem així. És a dir, quan un país està en marxa, hi ha diferents nivells, però el lideratge polític és clau. Sense un bon lideratge polític és pràcticament impossible que un nou estat es creï al món. Ara parlarem una mica també d'aquest eix nacional i eix social en tot aquest procés, però abans anem a parlar una mica d'aquests possibles escenaris. Farem una mica de futurologia, a vegades aquí en el programa no m'agrada massa, però ho hem d'anar fent, almenys per copsar una mica les possibilitats que hi ha. En aquesta Conferència Nacional d'Esquerra Republicana hi havia una ponència i en aquesta ponència hi havia tres hipòtesis. La primera hipòtesi, que és la més desitjada d'alguna manera perquè és la que tindria més suport, és poder fer un referèndum o una consulta pactada amb l'estat espanyol, amb la legalitat vigent espanyola, i aquí tindríem el suport segur també del Partit Socialista, d'Unió, que és un partit que també està demanant sempre que hi hagi aquesta empara, però això es veu complicat, no? Sí, això seria l'ideal, que és el que fan això els escocesos i els quebequesos, diguéssim, seria l'ideal, és a dir, fer una negociació per un procés, diguéssim, de preguntar via consulta, via referèndum a la ciutadania de Catalunya si està a favor o no de que Catalunya esdevingui un nou estat. Si això no es
possible, diguéssim, si aquest referèndum, aquesta consulta, no es pot fer finalment. Jo crec que s'ha d'esgotar tota la lògica de... Però bueno, posem un supòsit que seria que finalment Mariano Rajoy, el Partit Popular, no accepta al final aquesta carta, aquesta petició formal, i diu que no en vol sentir ni parlar, i tot això posem com a supòsit. Jo penso que és el més segur que passarà, però com deies, s'ha d'esgotar tota aquesta via. Si passa això, doncs, home, d'entrada dins de l'escena internacional queda clar que no t'autoritzen això no per motius jurídics, perquè és mentida que sigui inconstitucional. Si es vol fer això, es pot fer amb el marc constitucional actual. Amb una sessió, no? Em sembla que és... Hi ha com fins a 5 vies que es pot fer, que no cal entrar en detalls. Legalitat catalana, legalitat espanyola, etc. Això es pot fer si es vol fer. Ara, si no es vol fer i la clau d'això ho té el poder central espanyol, doncs aleshores, esclar, el govern i el Parlament de Catalunya està legitimat, i dins de l'escena internacional així quedarà, com per buscar les seves alternatives, que n'hi ha com a mínim una clara i una altra de possible. Exacte. Aquesta vindria a ser aquesta segona hipòtesi que estava dins d'aquesta Conferència Nacional d'Esquerra Republicana, que es comentava que si finalment no es pot pactar amb l'estat espanyol, doncs confiem que arribaran des d'Europa i d'alguna manera ens salvaran els mobles. Això sembla una mica, aquesta és aquesta segona hipòtesi. El que passa és que des d'Europa es diu per activa i per passiva que això és un conflicte intern que s'ha de resoldre, en tot cas, entre les dues parts dins de l'estat espanyol, i fins i tot el president del Parlament Europeu va dir la setmana passada que el debat sobiranista ha de resoldre's dins del marc establert per la Constitució espanyola i no a través dels tractats europeus. Sí, és que el segon escenari, si no es pot fer la consulta, no és que els d'Europa ens vinguin a salvar. Europa no ens vindrà a salvar. Exacte. El procediment ha de ser intern. És a dir, el que s'ha de procurar és fer una ruptura legal i política amb el que és el marc legal que t'ho impedeix fer. Per tant, has de buscar una via de la pròpia legalitat, per exemple, amb unes noves eleccions, que això és perfectament legal, unes eleccions al Parlament de Catalunya, com totes són, en la qual els partits polítics que estan a favor de la independència de Catalunya es presentin d'una manera, podríem dir, inclosa en el seu propi programa, diguéssim, d'una manera inequívoca sobre aquest punt. Clar, aquí estaríem una mica ja en la tercera via. Jo estava intentant a veure si, malgrat que sigui una consulta no pactada amb l'estat espanyol, si hi ha la possibilitat de fer-la. No. No es podria fer de cap de les maneres. Ja, una consulta és una cosa molt sèria, que no es pot fer de qualsevol manera. És a dir, ha de ser una consulta amb un marc clar, que se sàpiga perfectament quin és el cens, qui té dret a votar i qui no té dret a votar, que qualsevol conflicte que hi hagi en el procés ha d'haver-hi com una instància, diguéssim, com una junta electoral, diguéssim, que estigui legitimada per resoldre els contenciosos entre els partits, els mitjans de comunicació, etc., cosa que passa sempre, diguéssim, en les campanyes electorals. Per tant, ha d'estar perfectament tot legislat. O sigui, si no hi hagués un pacte amb l'estat espanyol per tal de poder fer aquesta consulta, tu descartes que s'acabi fent una consulta, sense l'empara, diguéssim, sense un marc legal clar, jo crec que no és convenient fer aquesta consulta, entre altres coses perquè tampoc el resultat quedaria ben legitimat, perquè simplement recomanant alguns partits que estan pel no, recomanen simplement no anar-hi perquè dient que això no serveix per res i que no sé què, doncs, en fi, això, diguéssim, erosiona el mateix resultat. O sigui que es fa un gran esforç per poca productivitat. No. Una consulta s'ha de fer amb unes garanties procedimentals superestrictes i superclares. Si no, millor no fer-la. Posem-nos una mica ja en aquest últim, d'alguna manera, solució, que seria, si finalment no es pot fer aquesta consulta d'aquesta manera, no hi ha acord amb l'estat espanyol, passem en aquest altre escenari que comentaves, que és aquestes eleccions plebiscitàries, que a mi m'agradaria saber com aniria, perquè, clar, jo només ho entendria, unes eleccions plebiscitàries, on hi hagués un únic punt en el programa, amb un grup que tu saps que votes en aquells partits perquè facin una proclamació unilateral d'independència i un altre grup que et diu que no. No hi veig que hi posin altres punts del programa, perquè llavors és un matxembrat de coses que ja no és ben bé unes eleccions com si fos una consulta. No cal posar el punt de la declaració unilateral d'independència. El que s'ha de posar és el punt de que si guanyen aquests partits, si aquests partits que estan a favor de la independència de Catalunya tenen una majoria, a partir d'aquest moment inicien el procés de la independència. Que no cal que facin una declaració és una cosa més, però
L'important és que davant de tota la col·lectivitat internacional, amb unes eleccions que són escrupoloses i que tenen unes regles, un cens i unes juntes electorals perfectament clares, que per cert seria molt convenient que el Parlament de Catalunya, com a mínim, si no fa la llei electoral, fes una llei de la sindicatura electoral, o sigui, de la Junta Electoral pròpia, perquè Catalunya no té Junta Electoral pròpia encara. Per tant, tot aquest procés s'hauria de dirigir des d'una Junta Electoral catalana, no des de la Junta Electoral Central. Bueno, tanco el parèntesis. Junta Electoral seria convenient. Doncs bé, un cop fetes aquestes eleccions, que formalment són unes eleccions al Parlament de Catalunya. Sí, és que en realitat són unes eleccions... Són legals. Sí, però són com les últimes que vam fer, on els partits es presentaven a favor del dret a decidir de fer una consulta i ens trobarem fent unes altres eleccions per fer una altra cosa perquè no hem pogut fer la consulta. Llavors, qui em diu a mi... No, però la gran diferència és que aleshores era a favor del dret a decidir. Ara ja no, ara ja decidim. I de fer una consulta. No, ara decidim. O sigui, ara això ja és a favor de la independència, no a favor de fer un referèndum o una consulta, no, és a favor de la independència. Per tant, si surt una majoria a favor de la independència, això està legitimat com perquè a partir d'aquest moment s'inicia un procés, negociació amb l'Estat i amb la Unió Europea per tal de que Catalunya es constitueixi com un nou estat. Ja no si es constitueix, sinó que ens constitueixi com un nou estat. I, per tant, aquest és un moment de ruptura legal que, bé, també s'ha d'esperar què fa l'altra part. Però que ve legitimat, d'alguna manera, per la democràcia i pels vots dels ciutadans. Això és la democràcia que democràticament s'expressa de que es vol sortir no només del marc legal espanyol, sinó d'Espanya com a estat. I, per tant, constituir un estat diferent, independent, europeu, més, és posar un altre color al mapa. D'acord. Qui no està d'acord amb aquesta constitució d'un nou estat i prefereix i entén que encara hi ha una sortida a que ens entenguem amb la resta de l'estat espanyol és Pere Navarro, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Aquest dissabte el PSOE, amb Rubalcaba al capdavant i des de l'oposició, ha fet aquesta proposta d'una nova proposta federal, per un model federal de l'estat espanyol i que Pere Navarro ens ha venut aquí als catalans també com un acord històric i que va amb una bona línia, malgrat que ni estat plurinacional ni dret a decidir, que és el que volen els socialistes catalans. No, miri, m'he llegit, jo m'he passat 20 anys estudiant els països federals del món i les seves... Fins i tot eres defensor, d'alguna manera, d'un model concret, que era el federalisme plurinacional, però que m'he desenganyat amb tota la qüestió de l'Estatut i la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut, etc., m'he desenganyat i ara... I amb aquesta proposta nova del Rubalcaba... Miri, la tinc aquí. No t'has tornat a enganxar amb això? En absolut, perquè d'entrada no és que no sigui plurinacional i no admeti el dret a decidir, és que no és una proposta federal. O sigui, no és federalisme. És simplement la continuació de l'estat de les autonomies, tal com estava, com si diguéssim, a l'Estatut abans de la sentència del Tribunal Constitucional. Això ni és federalista ni és res. O sigui, és fum. I m'ha estranyat bastant que el PSC, que unes setmanes abans havia fet, a través de la seva fundació, la Fundació Campalans, un altre document, que també el tinc aquí, que aquest document és molt diferent del que ha decidit el PSOE. Aquest document sí que és una proposta federal. És una proposta federal que, al meu entendre, encara queda curta, però que aquesta sí que, aquests que han fet això, els seus autors, sí que primer saben el que és el federalisme i segon han fet un esforç, el més important dels últims 30 anys per part de la Fundació Campalans, per concretar un possible via federal a Espanya. Clar, o sigui, si Rubalcaba amb el Pere Navarro i tots els barons del PSOE haguessin presentat amb aquesta proposta de la Campalans, estaríem potser en una altra... Per això ho hauria d'acceptar el PSOE, que està a anys llum. Perquè ens entenguem, el que ha fet el PSOE a Granada, si un estudiant de ciències polítiques de primer, ja no dic de màster o de doctorat, no, de primer curs, fa un treball sobre federalisme i entrega això, se'l suspèn. Sí, directament. O sigui, els que ho han fet, o bé són uns ignorants totals del que és el món del federalisme comparat, o bé no ho són i intenten, diguéssim, colar un gol il·legal, diguéssim, és a dir, fer veure que és federal una cosa
que, vaja, és impresentable des del punt de vista del que és la teoria federal i del que és la concreció dels principals estats federals del món. Clar, però és que això, que era una cosa que podia ser una sortida pel Pere Navarro i que ho ha venut com el gran acord, molt possiblement se li girarà en contra i encara li pot anar tot plegat pitjor. El PSC és un partit molt important a Catalunya, però que últimament crec que està molt desorientat i que cada gran decisió que pren és molt decepcionant. És a dir, no té una alternativa clara al que planteja per Catalunya, no per Espanya, per Catalunya, amb un futur i que sigui, diguem-ne, plausible. El que feia la Fundació Campalans del PSC jo crec que es queda molt curt. Una proposta més per Catalunya. Sí, però és plurinacional. Hi ha clarament una estructura federal de fins i tot el poder judicial, de la distribució de competències. L'altre és més de lo mismo. L'altre és fer veure que canvien perquè tot segueixi igual. D'acord, doncs, Ferran, ho hem de deixar aquí. Espero que ens visitis la propera temporada, també. Hem tocat una mica els dos temes també importants d'aquest cap de setmana i moltíssimes gràcies per visitar el programa. Molt bé, a vosaltres. Doncs nosaltres continuem. En aquest cas, recuperem alguns talls, alguns vídeos que hem trobat a la xarxa. En aquest cas va ser el mes de maig que es va fer una estelada humana a Igualada i ho han editat amb una tècnica que es diu la de l'stop motion, que és com es fan les pel·lícules d'animació. No us ho perdeu, és un vídeo curtet d'1 minutet que val molt la pena. Ja n'hi ha prou, això no ho aguanto més. No pot ser, cada dia és un turment. Em fa mal, tant menyspreu i enemistat. No puc més, el teu amor m'està matant. Ni un minut més de sentir-me humiliat. Ni un minut més, vull seguir al teu costat. Ni un minut més, això nostre s'ha acabat. Ni un minut més, que jo vull la llibertat. Magnífiques les imatges de l'estelada humana d'Igualada amb la tècnica de l'stop motion. Aquest diumenge es va fer el mateix a Manresa, on hi va haver també una gran participació. Aquests esdeveniments busquen també anar sumant forces de cara a la cadena humana de l'11 de setembre. El període per inscriure's a la Via Catalana va començar dijous passat a les 12 del migdia i en un dia ja s'havien inscrit més de 20.000 persones. Tothom que vulgui participar i fer història cal que s'inscrigui a la pàgina web via.assemblea.cat. Aquest és el vídeo que han fet perquè us hi sumeu. L'11 de setembre, guarda't un lloc per a la història. Ara és l'hora de la Via Catalana. Units, resseguint el país amb una cadena humana per la independència. Perquè el món ha de saber que serem un nou estat d'Europa. L'11 de setembre, fem via. Apunta-t'hi a via.assemblea.cat. Via Catalana cap a la independència. I ara passem al test del programa. La coordinadora nacional d'Iniciativa per Catalunya, Dolors Camats, contesta breument i de forma escrupolosa les meves preguntes. Potser us queda més clar el paper que jugarà aquesta formació política en aquest procés. Qui ha de prevaldre, la Constitució o la voluntat majoritària dels catalans? La voluntat de la gent sempre passa per sobre de les lleis, que estan perquè aquestes voluntats es facin efectives aquí a tot arreu. Hauria de ser així. Quina relació ha de tenir Catalunya amb Espanya? La que la gent decideixi, òbviament. Iniciativa defensarà l'estat propi? Iniciativa ja defensa un estat propi per poder decidir i negociar amb Espanya de tu a tu quin model de relació volem, que és el que la gent haurà de decidir. Creus que Espanya roba a Catalunya? Crec que per molts bons sistemes de finançament que acabem aprovant, el govern espanyol sempre acaba incomplint.
I, per tant, necessitem trobar una manera en què deixi d'incomplir. Convergència i Unió arribarà fins al final del procés? Crec que la majoria de la gent a Catalunya ha decidit que hem d'arribar fins al final. Diguem el que diguem els partits, siguin els que governen com no. Hi haurà consulta legal i vinculant? No sé si serà vinculant i estic convençuda que trobarem un marc legal per fer-ho. El que la farà vinculant i legítima és que sigui una majoria de la gent la que hi participi i que des de Catalunya com a mínim fem les coses bé. Quina pregunta hauria de ser la del referèndum? La més clara possible i que la gent pogués posicionar-se per després de la consulta, sigui quin sigui el resultat, poder continuar avançant i no trobar-nos ni en frustració ni en una situació ingovernable. La independència de Catalunya facilitarà la sortida de la crisi? No, no sé si la facilitarà ni si la dificultarà. El que hem de ser honestos és en explicar que té conseqüències, també a nivell econòmic, però jo no crec en l'independentisme màgic que resol tots els problemes. Crec en un procés de radicalitat democràtica, que és que la gent decideixi quina relació amb Espanya vol, i crec que el problema de la crisi no està només en la relació amb Espanya, sinó en què alguns han fet de la sortida de la crisi per l'austeritat el seu gran negoci. Una Catalunya independent seria més d'esquerres? Alguns volen fer creure que primer va el debat nacional i després ja vindrà el debat econòmic i social. Jo no entenc una cosa sense l'altra. El PSUC va fer entendre i va poder explicar que la reivindicació dels drets nacionals anava lligada a la dels drets socials, que Catalunya podia ser més avantatjosa per la gent i per la seva emancipació personal si era un país. Avui hem d'explicar el mateix en un context completament diferent i aquesta és la nostra feina com a iniciativa. Espanya és un país democràtic? Espanya és un estat democràtic que en alguns aspectes, com per exemple en el respecte de la pluralitat nacional o lingüística, té molt poca pràctica democràtica. Les retallades són culpa del dèficit fiscal? No, les retallades són culpa de la ideologia, perquè n'hi ha que aprofita la crisi per receptar austeritat i fer negoci amb el que fins ara eren serveis públics i drets socials, per exemple, la nostra sanitat, la nostra educació o les nostres pensions. Som en un camí sense sortida o en un camí sense retorn? Hi ha una part de no retorn en el camí que la societat catalana i la política catalana ha començat i depèn de com es faci, i alguns pretenen córrer massa o fer-ho massa malament, podria ser un camí sense sortida. Estat propi i independència són sinònims? No té per què. Ets independentista? Ho he sigut sempre. Acaba la frase, en una Catalunya independent? En una Catalunya independent jo defensaria moltes de les mateixes coses que defenso ara. Això és el que ens responia Dolors Camats, la coordinadora nacional d'Iniciativa, i nosaltres acabem el programa, com sempre, amb una recomanació d'un llibre relacionat amb el procés sobiranista. En aquest cas és un llibre que ha sortit fa molts pocs dies, aquest llibre que teniu en pantalla, El clauer, claus sobre la independència de Catalunya, amb pròleg de Salvador Cardús i Francesc Marc Álvaro. És un llibre que porta al paper totes aquelles informacions que ja es trobaven a la plana web elclauer.cat, que és una pàgina amb respostes a totes les preguntes més rellevants del procés independentista que es va posar en funcionament fa uns quants mesos i que va ser una iniciativa conjunta de 14 entitats, entre les que hi trobem Òmnium Cultural, el Cercle Català de Negocis, l'Associació de Municipis per la Independència, l'Assemblea Nacional Catalana, el Col·lectiu M o la Fàbrica. Hi trobareu fins a 132 preguntes i 132 respostes de totes aquelles preguntes que us feu sobre el procés independentista, les trobareu aquí. És un llibre molt recomanable, molt planer, i tot allò que vulgueu ampliar sobre aquestes respostes o algunes altres qüestions que trobeu que no apareixen en aquest llibre, doncs el que heu de fer és entrar a www.elclauer.cat i en allà ho trobareu tot ampliat i totes aquestes amb diferents estudis i realment molt interessant. Hi ha moltíssima gent que es fa moltes preguntes sobre aquest procés i sobre el futur estat català, doncs ho trobareu en aquesta iniciativa tan interessant que han portat ara al paper claus sobre la independència de Catalunya. Nosaltres ens veiem dimecres vinent a les 10:10 a Canal Català. Us deixo amb l'agenda.